escoles, als centres escolars, hi ha tallers que parlen de trastorns de la conducta alimentària. És correcte enfocar, o sigui, posar el focus d'atenció al trastorn de la conducta alimentària, o és millor abordar el tema des de la gestió de la salut positiu que no des del trastorn de la conducta? Ho desconec. És molt bona pregunta, perquè al final sí que és veritat, no? La prevenció de conducta alimentària. Sempre ens agrada plantejar la conducta alimentària, el trastorn de conducta alimentària, com si fos un iceberg, no? La punta que es veu és el trastorn de la conducta alimentària, no? És el que nosaltres veiem, el que fa no vull pujar de pes, vull deixar de menjar, però tota la part que queda a baix, no? És tota la part emocional, de baixa autoestima, de què pensaran de mi, relacions familiars, relacions socials, vull dir, hi ha un seguit de coses, no? Que si no tractem aquesta base, l'iceberg es queda allà. Parlar de trastorn de conducta alimentària quan tot lo de sota no està treballat, potser no és que no tingui sentit, però crec que hem de fer molt d'hincapié, no? Amb tot el tema aquest, doncs, més d'autoestima de les nens, hàbits saludables, com creixen les nostres noies, no? Cap amunt, què estan aprenent de la societat, xarxes socials sobretot, clar, no? Què veuen, què no veuen, què estàs veient i què és veritat o què és mentida. Si ningú t'ho explica, tu et penses, no?, que al final el que estàs veient és un prototipo de mujer ideal, fantàstica, no?, i que això no és real, al final, no? Si ens comparem, i ningú ens ha dit que no ens hem de comparar, perquè la comparació no ens portarà a rebó, cadascú som únics, no?, i ens hem d'estimar com som. Llavors, parlar de TCA, si hi ha tot això que no s'ha treballat abans, doncs potser és una mica arriscat. No? Diguem-ne que els actors que més determinen l'inici de tot això és que al teu voltant, per exemple, familiars propers no siguin conscients del tema, no?, del pes o de la importància del pes, li donin molta importància a tot això, o és més per un impacte negatiu de les xarxes? L'inici del trastorn no depèn d'una causa, vull dir, al final és multicausal, vull dir, hi ha una part genètica que pot determinar que una persona, no?, tingui un trastorn alimentari, hi ha causes familiars, hi ha una pressió estètica, no?, famílies sobretot sobreprotectores, vull dir, hi ha moltes coses que poden causar, induir. No? Hi ha els factors protectors, hi ha els factors predisponents, vull dir, això és molt més extens, molt complex, no? Exacte. Però a vegades tendim a donar la culpa, no?, a les xarxes socials, per exemple, no? Però no som conscients que a casa fem comentaris en negatiu, no?, Sobre l'aspecte físic de les persones o de nosaltres mateixos, o no serà la primera vegada, no?, que ja quan parles amb les famílies o la mare està fent una dieta per baixar de pes o han fet 1000 dietes abans perquè no aconsegueixen baixar de pes, vull dir, al final, no?, ja... Això, el fill o la filla ho ha estat seguint, ho ha estat allà. Ho ha mamat. Qüestió de salut, un podcast que no mata.